Ai, quina por que tinc! Jo vull tornar cap a casa! O sigui, estan rondinaire, home! Prou que el trobarem al camí, si Déu vol, esclar. Jo tinc por! Ai, veus? El llop! El llop! Veus el llop? Allà al fons, no veus el lloc que es belluga? O que es belluga? No veig res que es bellugui! Com no siguis tu, que estàs tremolant com una fulla! Sí. Vols dir que allò no és un llop? Home, no! Com a molt que no sigui una sargantana! Sí, tu fes-hi broma. Jo estic que d'aquí no en sortirem mai més! No siguis babau, home! El primer pagès que passi, li demanem el camí i destos. Sí, ja pots ben riure. Ai, quina pudor. I no sents quina pudor de sofre, eh? Ai, pudor de sofre? Això mateix estava pensant. Pudor de sofre, diuen. Bé. Un fantasma! No, home, no! Que no veus que és un senyor? Calla, que li demanarem si ens vol guiar! I és que destorba la quietud del meu bosc. Ah, vaja, és l'amo del tros! Ah! Res! Aquest està més esbarat que un dimaltri! Qui sou? I on aneu? Ja veurà! Respon de pressa! Jo tinc por! Porà, quin geni! No s'enfadi per tan poca cosa! Ràbia se m'emporta. Respon d'una vegada, qui sou? Som els bailets de Sartolària. I on és això? No es pot pas equivocar. Sap l'ermita de Sant Sebastià? Doncs baixi pel dret, fins a baix de tot. Fins als peus del Runebròs! Travessi el torrentet, pugi la pujada... Començar a trobar uns cartells grocs, unes palles, planícies per tot arreu, uns morats de punt d'inglado tirint davant... Miserable! És que et burles de mi? Lluquet, no el facis enfadar! Jo? Burlar-me de vos? Déu m'han guat, maledicció! Guarda't de pronunciar aquest nom en la meva presència! Per què ha dit? Déu m'han guat! Calla! Ja prou mofes! Digues, on aneu? Anàvem a Natzaret de Judea, sí, a llogar-nos de pastors, total, per fer de rebel·lans. I amb quina intenció ho feu tot això? No em facis enfadar, eh? Amb la intenció de veure la meravella més gran que mai hagi hagut a la Terra. També sabeu això, vosaltres? La nostra desgràcia és segura. Veus? Ja l'has fet enfadar. Doncs jo no l'entenc, aquest home. Per mi, que ha begut un xiquet massa. Maledicció! Serà veritat que el cel encara vol avergonyir-nos més. I què fa ara? Em sembla que compta les mosques que passen. Lucifer encara no m'ha tornat! La ràbia se m'emporta. Però si les notícies que em durà confirmen tot això, tots coneixereu la fúria de la meva venjança.
I no sents més furtó de sofre, eh? Deu gastar cerilles barates. Quina por! Aquest, per la cara, sembla una llagosta. Ara sí que hem begut oli. Espera, vejam què li diu. Salut, rei de l'infern. Digues, què hi ha? Què es diu pel món? No sé pas com començar. Estic que tot em tremola. Pensar que una dona sola ens pugui així humiliar. Ja veuràs com el Messies de venir no trigarà. Ja la donzella s'ha triat, que és tan santa i tan vella que mai una altra donzella amb ella s'haurà igualat. Tot l'infern s'enrabia d'un instant com aquest. Com es diu ella? Maria! I d'on és? De Nazaret! Oh! Això m'exalta per proclamar mort la guerra! Que tu almenys no esperava! Que tot bull a la terra! Vencerem! Però... què veig? Qui són aquests dos minyons? Ara sí que estem bons! Ai, rovelló, em mereix! Mal viatge! I tens raó, ja me n'havia oblidat! Tots ho hauran escoltat! Ai, Lluquet! Vosaltres heu de pagar la ràbia que tinc al cos! Oh! Atenceu-vos tots dos! No es molesti, pot parlar! Fosteu-vos tots seguits si no voleu que us aixafi! I us rebenti i us esclafi com si fóssiu un mosquí! Ai, ai, jo moriré de por! Ai, fes com jo! Fes-te el valent! Cap crida a mi! Insolent! Em deia alguna cosa! Ai. Vostre càstig serà etern! Ja que mentre anàvem parlant, us heu estat escoltant els propòsits de l'infern! Dispensi, però això no és veritat, eh? Com s'entén? Resulta que sóc sort, i esclar, no res m'ha enterat. I doncs, de la parella, aquell sofrirà el turmell. No, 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 senyor, no, senyor. Resulta que tampoc no hi sé. Un cuc a cada orella. Prou, ja de parla! Vull dir que... s'ha acabat! Vull que callis de seguida. Veu, no ho sento, i tant com crida. Sóc jo que no vull sentir. Lucifer, vés amb plana d'oli bullent la caldera. Ai, quina pica en reserva! Frigis com el bacallà! Comenci, doncs, la guerra contra el poder etern! Veniu, fúries de l'infern, i que s'esquerdi la terra! Poden ja parlar els set pecats capitals. Aquest...
qui som, oh Satanàs. I em penso que no cal dir que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc el superviós. Aquí l'home posa l'escull de la supèrbia i l'orgull que li pep ànima i cos. Jo sóc la ira i el meu poder sobre l'home no té igual. La ira, l'arma del punyal, i a matar hi troba plaer. Jo sóc el diable volut. I amb la meva temptació no es poden comptar, o no, els homes que ja he perdut. Jo amb enveja faig tornar l'home vil i menyspreable. El ric torno miserable. I el bo faig bo per cremar. Sí. Jo encenc la carn mortal, els desitjos a pilons, i desvello les passions. I sóc qui fa més mal. Sense ser aparatós i mostrar molta feresa, jo vaig filtrant la peresa que torna mandrosa. Jo fent lluïm malícia, sols una moneda d'or, a l'home faig néixer el cor, el torment de l'avarícia. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur, que fins ara mai ningú hi ha posat gaires noses. I si és cert, com van dient pel món durant aquests dies, que aquest esperat Masies salvarà tota la gent, no he de fer més que entaular la batalla ben de seguida, com aquesta tropa decidida. Estic segur del cel guanyar! I vosaltres, fogueiners, sigueu actius i feiners. El foc heu de revifar d'aquesta grossa caldera i encendre bé la llenya per poder morir incendiat! Vostres ordres complirem! Ai, jo ja m'he sortit! La flota i collem amb la gent! Si ja m'hi fa que torna! Ai, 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 ai! Oh, ràbia! Veure'm petit, aquí davant la bondat! Les teves arts infernals les podràs posar en joc, però no arribarà el teu foc a sucarrimar el Nadal. De Déu Pare, promet el gust que es vagi atensant el dia en què en un món més just hi vingui el seu fill Jesús, que ha de néixer de Maria. Que m'hagi d'aguantar això, humiliat d'aquesta manera. Hi ha molt de la caldera, o si podeu fregir els pebrots. Ai, quina por que he passat! Jo encara no sé ben bé si som viu o mort! Ai. Jo ja t'ho diré! Ai! Ai! Tinc així! Què? Te n'has sentit? Doncs això vol dir que ets viu! Vaja, no em facis mal! Ja ens ha anat de ben prim, ja! Sort m'hem tingut d'aquell bon àngel! Ai, sí! Tota la vida que li n'estaré agraït. El que m'ha quedat és una gana. Ai. Ara sí que ho és! Tu què t'amaga? Amaga! I què és el que veu? Ai, sí, sí, sí!
fuessin! Ai, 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 ai! Però què és el que veus? Ai, ai, ai! Un llop! Un llop! Més pelut i gros que un bison! Jo me'n vaig! Vine aquí, home! Vine, que veurem què és! Me'n vaig! Jo no hi vull morir, mastegat! Vine, home, vine! Ai, aquest vino damunt! Jo no vull veure! Ai, ai, ai! Mira! Mira el rovelló al teu lloc! Gros, eh? Pelut! Ui! Me'n caig amb la gelada peluda! Quina mala fustona que m'ha fet passar! Déu de mar! Déu-bu... Calla, calla, carro! On ho explotarà, això? En què us puc servir? Vull saber si anàvem bé tornant a xerrer. No. Per cert, com us dieu? Jeremies. Nosaltres no hi ho què? Servim-ho! Per cert, som pas gaire a la vora, d'en Zeret? Ja som a prop d'en Zeret. Bon dia tingueu! Camí del temple fa? El temple? Per què feu el temple? Com? No serà la nova. Avui s'ha de casar la filla de Joaquimet Arna, Maria. I per donar-li verit, el sacerdot reuneix a tots els padrins de la comarca per veure quin és l'escollit per Déu. Tots aquests padrins, però, són fills de la Nixaga de David. D'entre ells es triarà l'esposa Maria. Oh! Què, Rivi Rulló? Som-hi! Va, va, va! Apa, no se'ns fes tant! Va, va, va! Va, va! Va, va! Va, va! Tots hem d'estar ben contents. Una bona noia com Maria no podia trobar millor marit que Josep. A Natzaret, tothom em parla bé de Josep o Fuster. Ha estat tota una festa. Tothom hi era. Tothom, menys aquest malaugat de mi. I tu? Conta, rovelló, quina noia més bonica. Si és una confitura! Guapa, guapa! Confitura? No parles de confitura, que m'entra una gana! I doncs, Josep? Tot ha acabat per mi. Però anem-hi a la bo, filla meva. No vull pas entristir-vos amb les meves penes. Al contrari, home. Explica'm què és el que et passa. Esclar que sí, Josep. Si us ho digués, us apartaríeu de mi com d'un leprós o un empestat. A vegades un escàs pica i agafa manies. No són pas manies, no. Massa certes. Oh, si ho arribéssiu a saber. Doncs, per què no ho portes? Sovint va bé explicar les coses. Escolteu-les. Veniu. Us en recordeu de l'any passat, a les primeres nevades, quan va aparèixer en llop a les nostres muntanyes? Massa que me'n recordo. I jo? Però tan aviat va venir, com no se'n va cantar mai més ni gant ni gallines. Sí, es va ben esfumar. Jo sé el que va passar. En arribar al capvespre, quan tancava el ramat, em faltava una ovella.
avui, demà i el passat. Em veia en la ruïna, sabeu? Desesperat. Aquest llop s'empolia el meu pobre bestiar. I dir-vos no sabria d'on sortia el pensament que cap allà al migdia, comptant xais els meus béns, un de menys hi havia. I jo, boig i dement, vaig dir i dut per la ira: l'ànima donaré per la pell d'aquest llop, el qui, ara mateix, aquí me'l porti mort. No acabava de dir-ho, que es fa una explosió. Miro, tot tremolant de por, i un ombra en forma d'home em diu, donant-me el llop: de la bèstia que et roba, pren-ne la pell, pastor, però l'ànima em pertoca, perquè l'he matat jo. Aviat vindré a buscar-te, just d'avui en un any, en aquests pasturatges, a l'hora i puntual. Llavors va evaporar-se aquell ombra infernal. Aquesta és la desgràcia, aquest és el meu mal. Pobre Getxé. Des de llavors no he sabut més què era el repòs. Oh, trista sort la meva. Pare, no ploris així. Escolteu, escolteu, Getxé. Quin dia cau el terme? Era el desembre, el dia 24, arran del migdia. Doncs, Getxé, mireu que tenia esperança. Bon home com sou, i amb una filla tan rebonica, no pot pas ser que acabeu a la caldera, home! Ho dius per animar-me. Home, el lloguet hi pots ben creure, Getxé. Jo l'he llogat de rebedar amb el tan eixerit. Vareu tornar vermell, Japó. Però mireu de tenir confiança, perquè si aquest dimoni que us han salonat és el que em penso, tinc ganes de fer-li pagar la por que ens va fer passar amb aquest, un dia que ens vam perdre el bosc, que ens volia preixir de viu en viu. Jo t'ho agraeixo, rabadà, encara que sàpiga que no hi ha remei per mi. Qui sap, pare? Deixeu-lo fer i no perdeu l'esperança. Fa tant abans, no? Hi hauria un drap a fer. Tens raó, se'ns faria tard. Oh, pilons, anem! Lluquet, Romalló! Que em faríeu favor de quedar-vos per aquí a vigilar el ramat i recollir-lo quan faci vespre? D'acord, Japó. Lluquet, que ens quedarem sense berenar. Sí, prou. Ja farem migdiada. Ja. Apa, doncs, a reveure. Adéu-siau. Adéu. Vosaltres ens quedarem a fer un son. Ai... Bona nit, per ple. Com que tenim que tot...
tornar aquí amb la comitè, ja deixo el sarró amb el meu mosar. A l'última arribada l'hora, en què sense fer remor, els podré corrompre l'ànima amb les meves temptacions. A què? Que sempre tan crida, fent acudir al seu socors l'àngel del bé abominable? Ara veurà qui sóc jo! Ja que vull que gota a gota se li filtri dins del cor l'esperit del mal que torna més dolent que un escurçó. Vostra ajuda necessito per fer meus aquests bailets. És precís que aprofitant-vos d'aquest encertat moment els inspireu males obres i malèfics pensaments. Al final, per aquests propòsits, perquè els somnis vetllaré. Que comenci la vostra obra. Siga supèrbia el primer. Dos rabadans de perida. Dos homes com he vist mai, plens de força i valentia. Altres metes lluny us criden, més que simples rabadans. Si voleu menjar, fixeu-vos, que no us ha de costar res. Allí hi ha un sarró. Preneu-lo, que de bon per mi l'és ple. Si vols ser ric com a Roma, no hi ha res com els diners. Per què no assaltes i robes i en tindràs cada cop més? Que no heu vist a Josep aquest promès de Maria? Poca fortuna no té, per simple elecció divina. El geure és la millor feina. No vulguis treballar més. Em fa matinejar massa. I en el llit s'hi està molt bé. Sí. La vela't d'una vegada. Que els que criden sempre guanyen. I cridant tothom la balla. Els cridaires són qui manen. La Isabeló, la pastora. Quina figura no té. Suposa que hi havia gaire estona, ja saps com li caus de bé. Geure amb aquesta noia. I no cal dir gaire més. Crec que la victòria és nostra. Sóc jo qui me'ls emportaré. No podran pas resistir-me. Ja podeu dir que els perdré. Cauran vençuts per l'enveja. No hi ha res com els diners. S'aixecaran i els cadomes. Ja veureu com seran meus. Sigui de l'un o de l'altre, la victòria nostra és! Sant Miquel és qui us parla. Els dimonis ja han marxat. Del que han dit tingueu confiança, perquè Déu està amb vosaltres. Però useu bé la llibertat. Aquí us l'ha dat. Ai. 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 Ai.
oi? Sí, sí. Quina son més pesada. Ai, m'he fet un tip de somiar. Mireu que n'he somiat de coses, eh? Ai, tu, Lluquet, a que no endevines el que he somiat? Encara dorm. I quina gana que tinc. Mare, amb el tall de pernil que he arribat a somiar. Ai. Ai. Calla. De què deu ser aquest sarró? Ai, i quina flaire de pan pernil! Mare! I si jo mengés una miqueta? Una miqueta, miqueta, miqueta. Allò una mica així que no s'hi conegués. Oi, estic ben sol. Ah! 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 Ah!
Tan ruc! Que m'ha robat l'esmorzar! Tots nosaltres dormíem aquí a terra, una tal al costat del foc! No heu vist... El vi també te l'han fotut! No he vist ningú? No, ja t'he dit que dormia aquí a terra! Aquest que te fa mal. Ai,
No li faci res! No li faci res, sisplau! No li faci res, home! En Rogallós és un bon xicot! Un fred. Això va poder també. Però, perdona, l'home, que tu no em ve d'aquí i ell no hi tornarà més. Eh, que no hi tornaràs més, Rogalló? Jo no volia fer, però quan he sentit aquella olor, és que ha estat com si m'hi empenguessin. No tinguis por, home. Llàstima que l'he hagut de llançar mig m'estat. Què? Com ho queda? El dinata de mata més que l'he pres, potser? No. Ah? El dimoni! No, i no és per falta de ganes, no? M'he quedat clavat i no ho puc arrencar! La teva valentia és admirar. No m'alabis, que no m'agrada el sabó! Doncs ets un desagraït, perquè avui venia amb molt bones intencions. Tu bones intencions? Sí. El teu coratge m'encanta i m'admira. Tu ets un home, un veritable home. Jo suposo que no sóc una dona. No pot ser que et resignis a ser un senzill rebel·lar. Si m'escoltessis, gràcies a les teves condicions i qualitats, series el més poderós de tots els homes. Jo ja estic bé com estic. No saps el que et vull dir. El món seria teu, perquè iries d'una banda a l'altra més de pressa que el vent, apareixent i desapareixent quan volguessis. I tot això, quan val? Només faries el que et diguis. La teva feina seria molt poca. Tan sols caldria que donessis a entendre als pastors i tota aquesta gent amb la que et fas, que tot això que es diu del Masies no són res més que falòrnies i contes de la vora del foc. És tot en va! Pensa-t'hi. Dic que no, i és que no! Doncs, si no vols de grat, per força! M'amenaces? Ara veuràs! Aquí, Lucifer! Aquí, furies de l'infern! Malícia! No acudiran a ta veu, perquè avui és un gran dia, el que els segles daran fe. Vés-te'n, Satanàs, i amagues, que avui baixa Gabriel per anunciar la gran nova, que el misteri s'ha complert. Ofega la teva ràbia i amagueu-vos, tu i els teus, entremig de les tenebres, en el fons del vostre infern. Aquí?
Calla! Algú arriba! Vigilem! Quina vida ha pesat per mi! Jo que sóc tan lleta! Qui ronda per aquí? Qui sou vos? Sóc un pobre vellet que vaig pel món captant. No se'n vens el que ara busco, sinó dos maleïts rabadans. Els hauríeu pas vist? No m'havies conegut, eh? Ho reconec. Doncs, si he pogut enganyar-te tu, sí, que ets tan maliciós i astut, aquesta vegada segur que aquells maleïts vellets no em coneixeran. Cauran al parany, no et sembla, Llucifer? I tant! Pocs te'n podran escapar! Per cert, no han vingut encara. No poden trigar. Sé que han de venir a fer llenya aquest matí en aquest bosc mateix. Lloquer! On ets? Calla! Són els bailets! Amaguem-nos! No és d'amagar-nos. Tu i jo figurarem dos pastors avars que acabem d'enterrar un tresor aquí. I ja veuràs com els farem caure per ambició. Lloquer! Lloquer! Però on dimonis ha ficat aquest diable de xicot? Caram! Ja m'ho van a dues vegades. Calla, aquests m'ho diran. Escolteu! Però, què dimoni fan aquí, ajupits aquest paret? Veus, fill meu, aquí hi estaran ben enterrades les 5.000 monedes d'or. Però, que no les toquis fins al dia de la meva mort. Ostres, 5.000 monedes d'or, diu? No se t'escapi de dir-ho a ningú que tenim tant d'or a enterrar. No tingueu por, ningú ho sabrà. Renoi, 5.000 monedes d'or és tota una fortuna. Em sembla que piquen a l'am. Anem, anem, que es fa tard. I jo, com que sóc tan vell, em costa molt de caminar. Maroi, quina ocasió! Això no es passa un cop a la vida. Res no em costaria fer-me ben ric. Només cal ajupir-se. Però no, no, no. No juguem. Que aquests diners tenen amo. I això seria robar-los. Ara que... Robar-los, robar-los... Tan sols seria desenterrar-los. I això més aviat estaria bé, no? Perquè, veies què hi fan aquí enterrats? Diferent que fossin morts? No. I quina pila deuen fer 5.000 monedes? 5.000, eh? Mare! Oh, i estic ben sol. N'he fet express. I mira que n'hi deu haver de pernil aquí amb tanta moneda. Mare! Què carai? A veure... Vejam, em sembla... Què és aquí que han dit que eren enterrades? Ja? Ah, sí, sí. Sí, sí. Ningú no veu.
a les dues! I al fet! Clavada et quedi! Noi! Que forta l'he clavada! Veiem si no la podria arrencar! No puc! Ai, quin escopo que sento els peus! Ai, la mare! Això em comença a fer por! Ai, que la terra es mou! I que em tremola! Ai, que això és el meu dimoni! Per un esternut s'espanta així.
goses profanar el foc de l'infern amb aquest nom tan avorri. Ah, és el nom de Jesús que els encostipa! No, home, no! El que m'encostipa és aquest fum que se'n fica al nas! Home, ho veus? Ai! Jesús! Oh, ràbia! Torna a cridar aquest nom per tercera vegada aquí dins. Estem perduts! Abans, però, el meu poder ha de triomfar! Rebenti la caldera i caigui tot l'oli bullent al damunt d'aquests vagrants maleïts! Ai, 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 que me'n ve un altre! Poders infernals! Ajudeu-me! Que rebenti la caldera amb 1.200! A la una! A les dues! A les dues! Aviat arribarà en Lluquet. Ell assegura que no has de tenir por de res. En Lluquet... En Lluquet és jove. I tot ho veu de bon color. Però el Japó diu que és molt eixerit. Passa, petita! Ei, blanqueta! Parau-vos aquí! Quietes! Quietes! Però en Lluquet està guardant el xai! Uf! Bon dia! Ja veieu, els xais estan ben esbarats. Molt em sembla que hi deu haver algun llangardaix de cua vermella que hi ven a la vora. T'esperàvem, Lluquet? Avui és el terme. I l'hora s'acosta. I què cal fer? A veure, és molt senzill. A veure, aquesta vora, doneu-me-la. Teniu la meva barretina. Poseu-se-la. A veure, ara... La vostra samarra per la meva. Vinga, de pressa, de pressa. I ara, d'aquesta llana blanca, a veure, me'n faig una barba com la vostra. Què? M'hi assemblo? Déu t'hi ajudi! Vinga, va, no perdem el temps. Ara, estireu-vos allà a terra, de boca de rosa, que no se'ls vegi la cara, i sols el vestit. I feu com qui dorm. A veure... Isabel, tu espera't aquí que arribi la visita. I quan demani pel teu pare, doncs em vens a buscar a mi. D'acord? Entesos, Lluquet! Tot arreu m'haig de trobar amb aquest maleït Lluquet! Pel que poguessis destorbar-me, mano que dormis ben fort, fins que hagi passat el migdia. Així no hi ha perill que visi l'Àngel. Qui ets tu? Sóc la filla de Jetzer. Ell buscava. On és? Si voleu, l'avisaré. Sí, crida'l, que l'haig de veure. Qui el demana? Digues-li que aquell seu amic que va matar-li el llop ara fa un any. Ara hi vaig. Ha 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 ha
l'àngel que dormia i em veniu a despertar. Suposo que em reconeixes. M'agradaria. No recordo bé. Vaja, la cara més coneguda. A veure, aquests ulls, el nas... Te'n vas recordant? No, encara. Espereu-vos. Ai, caram! Sí, sí, jo diria que us conec. Però tanmateix... Acabem ja! Que l'hora del terme avança i se'n podria escapar. El terme? Sí, home. El terme d'aquell deute de fa un any. Un deute? Doncs... no recordo. De fet, jo sempre parlo al comptat. No eres pas tan romancer el dia que et vaig portar la pell del llop que es menjava el bestiar del teu ramat. El llop del ramat? Sí, sí. Ja ho vaig recordant, ja. Sí, sí, vas fer una maroma, noi. Per què era un fracàs? Cada dia que passava, nyam, a terra. Una ovella que han piscat. Doncs, ara vinc. Ja ho suposo. Ara deus venir a cobrar. Vinc a buscar la teva ànima, que el foc ja està esperant. I aquest foc que dius és de carbó d'alzina, de gas o d'electricitat? És del que em dóna la gana. Que vamos, que em puja el nas. Jo ho deia perquè a vegades faran. Podríem tractar. Si gastes carbó d'alzina, jo en tinc un bosc bastant gran que te'l podria donar barat. No vinc avui per comprar, sinó per arrossegar-te dins del foc infernal! Ara és el punt del migdia. D'aquí mig minut, ja està. Esclar! És en Lluquet! Miserable! Aneu amb compte, amic sultà! No hi fa res. En Getsé devia haver-se aquí presentat. Tu diràs privat! Jo? Mentida! Tingues més urbanitat. Li has donat que dormís fondo. I així és molt natural que no acudís a la cita. Si a dormir l'has obligat. Vols un servir a fila? Llam de llams! Res, noi, ha estat una panxa. Que a tothom li pot passar, home. Maledicció! Quina ratxa! Altre cop així burlat! Se la vol! Vine, Cosets, vine! Què ha passat? I el pare? Dormint com un sant! I el dimoni? Home, xata, i em fan els queixals! Desperteu, pare! Pare, desperta! En Lluquet se n'ha sortit! Desperta! On sóc? Estic pas a la caldera encara! No, ja està tot arreglat! De cert? No m'enganyeu? A ben sí que l'hem ben enganyat. Oh, gràcies a Déu, s'ha acabat el meu mal son. Oi, en Lluquet, que no es mereix les gràcies. Vine als meus braços, Lluquet. Bona gana, Getsé. Vols la meva setmana, Isabeló? Per què, Lluquet? Perquè et veig més enfredorida que un port del glaçat. No, que no enfredaries tu, home. Trigues molt les sopes a estar a punt. Ara comença a morir.
Llàstima que ens haurem de menjar sense sal, perquè hem de deixar-la tota a casa. I que n'hi ha de neu. Si això dura gaire, trigarem molt dies a portar a pasturar el ramat, eh? Parlant de ramats, Lloguet, quan siguis pastor, que voldràs llogar per rabadar? No, home, no! Tens massa gana! Ets massa guapa! Et prometo no venir-ne, si ho vols. Així sí, però sense rondinar, eh? No, faré bondat, t'ho prometo. Pastoret, bon germanet, que voldríeu convidar-me un plat de sopes que fa dos dies que no he tastat res de calent? Faltaria més, bon home. Seieu aquí i espereu que acabin de dormir. Escolteu, d'on sou? Soc de molt enllà, de darrere d'aquestes muntanyes. D'acord. I on teniu? Vaig a Betlem. Com que soc tan pobra, no he pogut emportar-me ni un bocí de pa pel camí. Sols porto uns paquetets de sal. Si voleu, la podeu tirar a la sopa. Bé, bé que vindrà, perquè no en tenia en gota. Merci. Noi, com pica això? És que és sal de molt bona mena. Ai, mare, quina sal més menuda. Sembla por. És que és de classe fina. Ai, quina sort que vendre. Tanta gana que tenia, i ara tinc més sort que res més. Au, nois, agafeu els plats. Molt bona. Sí, sí. Boníssimes.
de tan bona que no n'he pogut tastar ni una cullerada. Mal fet. Al cap d'unes quantes cullerades ja l'hauries trobat bona. Tothom dorm. Jo no tinc gota de son. I això deu ser perquè no he menjat sopa. M'ensumo que tot això és cosa del dimoni. Jo tampoc. Has vist que ets més concupida de tot i tot, eh? No ets mà fallat. Uita! Uita, Jeremies! O jo somio, o diria que es fa de matí. Això sí que és una cosa mai vista. Tot just comença la nit i ja sembla dir. Quina cosa ben rara. I no sents els ocells? I tant, ho sento. Què deu passar? De veritat que és una cosa ben estranya. Vinga, despertem els companys perquè vegin aquesta meravella. Deixeu-vos estar. No crec que us desperti ningú fins demà. Isabeló, Getsé, companys, desperteu-vos, vinga! Això és obra del cel! I us desperten, com si la meva pols de pol dormir no servís per a res. Quin benestar. No facis res. Maledicció! Tot el meu treball per terra! Confusió! Les gens que celebrem el Jesuset en mi. I el nostre cor convolgut el donarem al Valdem. La nostra salvació ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria, fill de nostre Senyor. Heu sentit? Encara tremolo! Tenia el cor amb molta alegria!
especial, però fet el vostre aquest dia. Visca! Visca el Jesuset! Visca! Visca l'infant de Maria! Visca! Gràcies. Visca el pastoret! Visca! Sí, noi, sí, s'ha acabat.
Ha, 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 ha.